coses. La realitat virtual ja no és ciència-ficció. Fa anys que va conquistar les consoles de joc i ara ha arribat a la rehabilitació de malalts. La Universitat Politècnica de València i l'Hospital València al Mar són responsables d'una nova teràpia virtual amb resultats d'èxit en els lesionats físics i cognitius. Emilio porta 3 anys lluitant contra l'infart cerebral que l'ha deixat en una cadira de rodes. La realitat virtual l'ajuda des de fa mesos a posar-se dret. Sobretot l'equilibri, perquè jo abans tenia que estar sempre apoyat, agarrant un punt de referència per no tombar. Entonces tenemos que mantener esa cruz roja en el recuadro mientras eso se mueve, ¿vale? Els exercicis són el producte de 5 anys de col·laboració entre esta unitat de rehabilitació de l'Hospital València al Mar i la Universitat Politècnica. 90 reptes virtuals, adaptables a les capacitats motores i cognitives de cada pacient. La interacció amb la màquina permet experimentar avanços des del primer esforç. Les encanta, son mucho más motivantes, mantienen mucho más la atención y permite que el paciente pueda corregirlo en el momento y no un rato después cuando ha acabado el ejercicio. Me done compte dels avanços que faig. Estime relaxat. El dispositiu permet traslladar la teràpia a casa i controlar els avanços del pacient a distància. El següent pas és comercialitzar el programa a nivell internacional, un invent amb DNI 100% valencià.